com l'hem de... Ja veieu, és examen avui tota l'estona. La cançó la sabem, o de posar al principi. No? És el signe de Sant-Sens, del canal dels animals. L'instrument? La veu? Sembla la veu, però... Ja us han posat... Sí, ja, jo és que vaig ajudar-los, una mica. Poli bueno, poli malo. Un theremin. Fa un parell de setmanes hi va haver un concert al Palau amb un theremin. L'heu vist mai? Sí, no? Això és supermodern. Això... Leon Theremin, que va tenir la genial idea de posar-li el seu cognom de nom a l'instrument, el va inventar cap al 1920, al 19. La Wikipedia. Tenim... És que... Tenim secretària. És com el... Falta allò, el màgic Andreu. Pam! 1919. Alguna cosa més interessant? Que el tocava bastant malament, el senyor Theremin tocava bastant malament el seu instrument, però va convèncer la gent perquè el toqués. S'assembla molt a la veu, té un so bastant proper també al violí, de fet s'utilitza aquesta... Heu vist que va fent així tota estona perquè utilitza el vibrato, igual que amb un violí. Fa quasi 100 anys que es va inventar això i encara ens sobta, no? Un instrument que es toca sense tocar. Nosaltres, que som bastant friquis, ja us ho deia, vam trucar al Japó un dia i vam comprar un... Genial. Al cap de 30 segons l'estampes contra la paret. És un mini theremin, és una versió, va a piles, és fantàstic. S'ha d'afinar, tots... Tranquil·litat. El theremin s'ha d'afinar, nosaltres no l'hem afinat. Però això sonava així. Sí, sona així. No, s'afina per calcular la distància, no? Com reacciona amb la proximitat del gest. Aquest només té una antena, el que heu vist, el que teniu aquí té dues antenes. Una és per controlar el pitch, és a dir, l'alçada de les notes, que és aquella antena llarga, no? Si estàs més a prop o més lluny és més agut o més greu, i l'altra, que és aquella circular que hi ha una banda, també és més amunt i més avall, per controlar el volum. Si el toc es deixa de sonar i a mesura que t'allunyes va canviant també el volum. És bastant... com aneu de... Hi havia un moment que semblava que fregués les cordes, com una... Sí, una corda fregada, no sé, semblava... Sí, té aquest timbre, és una... Resumint molt, és com un sintetitzador, és a dir, és un aparell que agafa electricitat i converteix en so i que es modula el so d'aquesta manera, amb una cosa o amb l'altra. Avui hi ha theremins digitals, no analògics, si voleu després pregunteu què és, que ja us contestarà la Wikipedia. Són digitals, per tant són més barats, ja no s'han d'afinar, són menys sensibles, pots canviar l'escala, són més fàcils de tocar, reaccionen més fàcilment als teus gestos. Ara estava pensant, aquest el van comprar, aquest és de joguineta senzillet, i tu recordes quan ens va costar o no? Aquest? Uns 30 euros, una cosa així. Bueno, per jugar una miqueta i per explicar tot això. Per posar la tauleta de nit és fantàstic. Divertit, no? Que hi ha vegades que els japonesos que fan moltes coses i prou barates a vegades. Som molt friquis, ja ho hem dit. Sí, sí. Nosaltres i els japonesos, tots. Aquest us sona? Ah, molt bé. Era la Björk, sí. Això es diu Reactable, és una taula que reacciona. Clar, Björk, que... Reactable, això serà estranger segur, no? Sí, de la Xina popular. Això es va inventar a la UPC. A la Pompeu Fabra. Hi ha un grup de recerca en tecnologia musical i un dels seus grans invents és el Reactable. Veieu que és això, és una taula, hi ha unes fitxes, tu poses les fitxes a sobre i van passant coses. Diuen que hi ha un futbolista del Barça que en té una casa i a l'entrada, supermodern, molt guai. Al rebedor de casa. Val uns quants diners, aquest no l'hem portat. Però el software, que és l'altra cosa, no? Com parlar de coses analògiques, coses digitals. El digital el que ens permet és que amb un ordinador, com el que hem portat nosaltres avui, pots fer mil coses diferents. Es pot comportar de moltes maneres diferents sent la mateixa màquina. Doncs el software amb el que funciona el Reactable és de programari lliure. És a dir, el pots utilitzar, pots remenar-lo. Construir un Reactable amb el software, ja us dic jo que és una miqueta complicat. Però la versió menys 3 de coneixements per manegar això la teniu disfressada d'Operamatic. La nostra màquina Operamatic va néixer fa uns pocs anys amb la idea d'utilitzar aquesta tecnologia amb, ja us dic, versió menys 3. Justament el que hem comentat al principi,
el que dèiem, que nosaltres ens encanta després, dins del nostre camp més clàssic, ens encanta portar totes aquestes noves tecnologies aplicades a un cas com és l'òpera. Aquest operamàtic va ser un encàrrec d'aquests que ens fan els centres cívics, que són molt divertits perquè ens diuen: necessito que feu una activitat per nens, familiar, nens a partir de 6 anys, i que sigui d'òpera, perquè és dins el cicle d'òpera, i a més de noves tecnologies. I van dir, bueno, pues, anem a inventar-nos alguna cosa. I justament van dissenyar aquest aparatell, que després de la pausa crec que jugarem amb ell una mica, no? Sí, el muntarem. Ara veieu, està trist, està ja apagat. Està apagat, després té llum i tot. Després trobarem uns endolls per endollar-ho tot i el posarem al lloc i podem jugar una mica també amb ell. Dèiem, no? Com una tecnologia pot utilitzar-se per una cosa o per una altra. Tu pots fer música electrònica, pots anar a Nova York a fer concerts pel món, o pots tindre a casa això. Compte que s'ha de desmuntar, perquè si no a casa això no entra. Us ensenyem el Rectable una mica en funcionament? Sí. Amb la Björk, a més. El software del Rectable es pot utilitzar amb l'operamàtic, com us hem dit, però després també aquesta gent és meravellosa i han fet una aplicació que serveix per mòbils i una altra per tablets. Aquestes aplicacions són molt més barates que no comprar, per exemple, el Rectable, que val 1.000 euros, o sigui, milers d'euros cap amunt. Aquesta aplicació, si no recordo malament, crec que eren 9,99, vamos, 10 euros. És una cosa que és prou assequible i que, depenent del vostre centre, si podeu utilitzar-lo i teniu a disposició alguna tablet o si no amb els mòbils, és molt fàcil de que tothom pugui tindre accés. I és justament el mateix que seria el Rectable, el que heu vist amb la Vior, però amb l'iPad. I es pot utilitzar, evidentment, de la mateixa manera, perquè ja que els iPads són totalment tàctils i s'utilitzen així, doncs en aquest cas la paret també. I direu, i això què fricada és? Perquè veureu de tot menys música. Doncs és una de les genialitats que permet el Rectable. Fa uns quants anys vam poder treballar amb el Rectable, amb el gran. Vam treballar amb el Rectable de la Björk. Sí, amb el de la Björk. No amb qualsevol, no, amb el de la Björk. Sí, que això feia... Que la gent va haver una exposició temporal al Museu de la Música amb Fonos, que és una fundació que ara està dins de la UPC també, i des dels anys 70, em sembla, que estan treballant música electrònica. I d'aquí doncs, van exposar instruments des dels anys 70 fins a avui. Un dels últims era el Rectable. Amb la caixa d'avió, sabeu, aquelles negres, on anava dins el Rectable per portar-lo amunt i avall amb la gira amb la Björk. Els responsables del Rectable, ara és una empresa a part, això, és Rectable Systems, es va apropar i va dir, oh, però aquest és de la Björk, aquest porta el software versió 1.0, aquest està obsolet ja, perquè han canviat moltíssim. El que veieu aquí és l'aplicació, com us deia, són fitxes que vas posant, el programa reconeix i va fent coses amb elles. La tecnologia és fantàstica, com funciona bé, no podem posar l'àudio, podem posar el vídeo d'això, però no podem posar l'àudio, tenim incompatible, però perquè us feu una idea. Deixa que em digui una coseta, perdó. Una de les coses, com us he dit abans, que per mi són molt, molt bèsties d'aquest aparell, és justament que es pot veure el so, que es pot veure el dibuix que fa el so. Això és fantàstic perquè quan vam treballar amb aquesta màquina al museu, va tenir l'oportunitat de fer algunes visites amb grups a propa. En concret, crec recordar que era gent amb no sé si eren nens amb risc d'exclusió social, crec que sí, eh? I hi havia molts nens que van al·lucinar de realment veure que el so es veu, la vibració de les ones es veu, ara us ho ensenyarem. El poder explicar gràficament un fet
hi ha molts, jo crec que hi ha, hi ha moltes persones, hi ha col·lectius, que és meravellós això, perquè és apropar-ho a gent que té una mica més de dificultat cognitiva. La manera d'expressar això és genial, perquè tu com expliques que és una ona? Que, a veure com ho expliques. Realment, si ho veus directament, és molt més ràpid, molt més directe i no calen tantes explicacions. I crec que per això és brutal, perquè treballen amb tipus d'ones que jo tampoc tenia ni idea d'això, eh? Vull dir que jo vinc al clave i sí, al final el clave ve, però i els guagues i tot això que diem, però el tipus d'ones, aquestes ones... És com funciona un sintetitzador que pot fer ones amb diferents formes, traduït vol dir timbres diferents. Hi ha la sinusoidal, que és aquella, la de dent de serra, que és la següent, que és la triangular, la quadrada i l'última és soroll blanc. Una altra cosa també fantàstica que té, les tables no són rodones, però mira, podien inventar-se una només per això, però els rectables sí que són rodons, justament perquè tothom que s'acosta ningú tingui un lloc més important, més predominant, sinó que és un instrument en el qual tothom participa i tothom està a la mateixa, al mateix nivell. I justament el que permet és que és tan interactiu que pots anar jugant directament. Una de les coses que també ens passa és, si per exemple jo ara mateix us porto un violoncel i us dic, agafeu-lo per tocar, us faria igual molt més respecte que si jo us dic, si agafem la tablet i us la passem i comenceu a remenar. Això segur que no us faria por. Per què? Perquè no tenim el prejudici aquest de ai, que no ho sé fer. Amb el violoncel sí que ho tenim, perquè com ho hem vist moltes vegades, sabem com s'agafa, sabem com es toca, sabem que nosaltres no ho farem com l'hem vist 50.000 milions de vegades, però en el cas d'això no, en el cas d'això juguem. Això sí que juguem, perquè no tenim tanta por. I justament és el que permet que tothom es pugui apropar a aquest instrument i que no els hi faci tant de respecte, fins i tot amb gent gran. Pues poden jugar i fer milions de coses. Segurament al·lucinaran i diran, però això quin soroll que fa, no? Però de provar-ho i anar jugant amb tots aquests aparells, doncs es poden aconseguir algunes coses. Mira, vull dir que jugar s'ha de jugar sempre. L'exemple que teniu ara mateix a la pantalla, que el farem sonar, traurem el vídeo i el farem sonar. A l'esquerra tenim una ona quadrada, que és aquesta d'aquí, que està fent so, i això d'aquí li dirà quan ha de sonar i quan no, i a més variar les freqüències, perquè no escoltem com amb el tèrmin abans, moc, sinó que tinguem una mica de vida. Quan la línia està connectada vol dir que hi ha so, quan està discontinu vol dir que no hi ha so. De aquest, fet, l'he parat. Vaig a fer allò del... Vas a fer el... És que és molt guai, una tonteria, però... A veure... Heu vist? Sí, eh? No s'ha vist el gest, però... Ah, no s'ha vist el gest? Ah, sí que es veu. Sí. Fas així i connectes o desconnectes. I a l'altre costat he posat una ona sinusoidal, que pro, això. I al costat una cosa fantàstica, que no hi ha el rectable de veritat, que és utilitza el giroscopi de la màquina perquè sonarà tal com nosaltres el movem. És a dir, no, si està més inclinat, menys, si està més cap amunt, més cap baix, agafa aquestes dades. Juguem. Juguem. Posem aquest. Sembles la Bjork, eh? Quasi. Només es falta la raó. Qui no sap fer així? Aquesta és l'altra, és aquella quadrada, com deia. Vols passar molt? Veiem el 3. Ara sona. Sembla que vagi a explotar, eh? Voleu passar i jugar una miqueta amb això? Aquí el friqui, que ha dit abans que era friqui. És que això és jugar, eh? Anar provant. No sé si voleu fer alguna coseta. Soroll! A veure de com vas canviar l'ona. I després també pots... En aquest... Ah, ara ja! Hombre, clar. Depenent què vas fent... Vas canviant l'alçada. I els nens comencen a fer així, flipen molt. Més trastos? Més trastos, sí. Sí, ho són, això.
Si entreu al YouTube i busqueu Drodio i us considereu friquis, se us passarà, perquè el que veureu és increïble. Nosaltres no havíem soldat una placa base amb uns... Amb un, Tu tampoc saps, eh? Jo no tinc ni idea. Hi ha pressió a soldar. Un, hi ha un no sé què, ceràmico, una resistència de 100 ohms... Perdona? Això però no es bufa. La Maria José va fer una excursió a València, molt divertida. Parlaven de friquis, el que va veure ja no té nom. Sí, però, sí. Però li van deixar un soldador i van dir, té, ves soldant. És un llapis que sona. Però no és que soni així. I sona el dibuixar. Nosaltres l'hem muntat, de vegades funciona, de vegades no. Sí, hem d'investigar per què. Sí. Queda molt bé ensenyar-lo, ja, tocar ja és una altra cosa. Clar, és així. Que nosaltres no hem comprat directament aquest ja fet, sinó que l'hem fet. Hi ha el kit procés. Que és més barat. Va sonar, ja ho veieu. Si fas el tras més gruixut, menys, està connectat amb el grafit. El grafit és conductor. Avui parlarem de conductors. Quasi tot és conductor a la vida i quasi tot fa música. Doncs nosaltres vam fer aquest que venia en kit amb un taller. Es pot comprar muntat, sense haver de soldar. Sí, perquè si no us flipareu, eh? Jo vull 10 d'aquests. Soldar, em queia la gota per aquí mirant com es feia. Doncs, ja veieu. Draw. Audio.